Ah, pues ho pots posar aquí. En plan, hauria de ser una cosa... Sí, estic molt locos, M'encanta. Pikachu este. Molt ràpid i al final tot es quedarà ell. Vale. Un litro muy bien. Ja. Mira a mi. Agarra. Vols que ja no puc estar més esperes. Més estàtic. Ja, de conya. Junts no, Sí. no necessàriament. Sí. No. Sí, Joan, sí. Jo ho he llegit un vegades i no. Joan, sí. No. Jo vaig ficar... Mira'm. Seria perquè, o sigui, que te sigui més interessant potser el que vols representar. O sigui, perquè realment l'han pillat, o sigui, està una mica com humillat, humillat. No. Perquè tot i que m'hagin pillat estem guanyant. Has dit algo en Brit Spam? Tio, no mos vol dir el xiste d'humor negre? No, és suaves. Antoni Septión. Seria guapo, O sigui, mou-te. Dame un prego a mi. Senyor presidente. Bueno, fem el que vulgueu, però si ja sé el que voleu dir, que sí, que sé el que Ja voleu està dir. lo que se fa sempre? Però em sembla una basura. Joder, Arnau. Ex, avui és Sant Jordi o algo que